Obrim ara Plana Esportiva i, Albert, ho fem parlant dels recanvis, que només li val la victòria. Ha arribat un moment en què tot es redueix en el cara o creu pels recanvis Gaudí-Mollet. Si volen seguir tenint alguna esperança per poder disputar el play-out, els homes de Josep Maria Marçà estan obligats a guanyar a l'Alginet pel penúltim classificat amb una victòria més que els molletans. La dinàmica de resultats no és bona, però el recanvis Gaudí-Mollet arriba a les dues últimes jornades amb bones sensacions, després d'haver plantat cara a un dels equips més potents de la categoria. Malgrat la derrota contra el Menorca, els molletans van donar una altra imatge a pista i amb aquesta sensació és amb la que s'han quedat per afrontar, ara sí, l'última opció per lluitar per mantenir la categoria. S'enfronten a un rival directe, l'Alginet, amb tan sols una victòria més que el Mollet. Queden dues jornades, però tota petita esperança passa per guanyar a València. I fa altres setmanes potser t'hagués dit que el Ginet no guanyem amb tanta pressió per nosaltres. Tal. I ara, per exemple, és evident que si pots competir contra aquests equips, pots guanyar el Ginet. Ara hem de saber quin Mollet tindrem, no? Si el que ha jugat avui o el que hem jugat a vegades altres partits. Una victòria aquest cap de setmana contra l'Alginet els deixaria empatats amb els valencians. Si guanyessin de més de 14, tindrien l'avaraix guanyat. Un Mollet, però, que també ha de mirar què fa l'Hospitalet, conjunt que té només 7 victòries. En cas d'empat, el recanvis té guanyat l'avaraix a l'Hospitalet. Uns números, però, que poc importen si aquest cap de setmana l'Hospitalet guanya. És el partit ara mateix, el més important de l'any, i l'última ja opció que queda per poder optar a play-out. Depèn dels resultats, o bé hem de guanyar-los i l'avaraix, o bé amb una victòria encara estem vius. El Mollet jugarà el seu futur aquest diumenge a 6:45 a la pista de l'Alginet. Un futur, però, que estarà determinat pel resultat del partit que enfronta dissabte Cartagena i Hospitalet. Si els barcelonins guanyen, el Mollet arribaria a València com a equip de Lliga EVA.